què et dius l'hivern? Perquè, per exemple, la meva mare i el meu pare sap que tu dius l'hivern, no? Sí. Pues llavors, també que el teu pare, eres, no? El van condemnar els nazis, llavors van dir que el primer fill que sortissi, si s'alliberessin, si era noi, era llibert, i si era noia, era llibertat. Oh. Llavors va sortir un noi, que ets tu, i te van posar el llibert. Molt bé. Sí que saps història. Sí. I per què te'l van donar a tu? També perquè el Gerard també. Ah. Perquè també va de llibertat. Molt bé. Vas a favor de la llibertat, tu? Molt bé. Això per tota la vida, eh? Sí. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir... Bé, vam començar que volíem treure més profit d'aquesta sala. És una sala de l'Ajuntament, i hi havia llibres en les antigues escoles. Uh-huh. Donades por vecinos. Per tant, vam donar la proposta a l'Ajuntament de que es podia muntar una biblioteca, i així pues, seria un centre també de trobada i que es fessin servir aquests llibres. I aquí va començar. I a poc doncs, hem anat omplint les estanteries, il·lusions i molts projectes, perquè això ha portat que doncs, escriptors d'aquí locals, de la comarca, vulguin vindre aquí a presentar els llibres. Lo único que nos faltaba era el nombre. No sabíamos muy bien qué nombre darle, no queríamos precipitarnos, queríamos que fuera algo relacionado con el Vilosei, pero sí teníamos claro que no queríamos que fuera un nombre propio. Entonces, a raíz de, bueno, de una noticia en TV3, descubrimos la historia del bibliotecario de Mauthausen. El centro de estudios locales del Vilosei nos dijo que era hijo del Vilosei, había nacido en 1914. Y bueno, a raíz de eso, decidimos, había varios nombres, estaba Barraco Treche, La Treche, pero bueno, el que más nos gustaba a las dos era La Clandestina. Y ya desde primeros de año para nosotros ha sido La Clandestina, que lo hemos llevado muy clandestinamente, porque queríamos que fuera una sorpresa. Y así ha sido. Y bueno, nos pusimos en contacto con Llibert Tarragó, hijo de Joan Tarragó, que fue el fundador de la biblioteca clandestina de Mauthausen, y bueno, y aquí empezó. Invitamos al presidente a través de Llibert, recuerdo la emoción que nos hizo el día que nos dijo que Mariana Rosell venía a cantar al emigrar, que se nos pusieron los ojos. Bueno, pues ha sido un proceso muy, muy emotivo y muy emocionante. No pensábamos que una pequeña fiesta que queríamos hacer a nivel pueblo pudiera llegar a una cosa tan grande con tanta gente y bueno, muy emotivo. Y sobre todo que hemos podido ver el documental del bibliotecario de Mauthausen, que yo creo que era muy necesario para conocer la figura de Joan Tarragó. Així jo no vull morir lluny dels prats i les arbredes, lluny de tot i entre carenes, lluny... El dia 1 de febrer d'aquest any, els informatius de TV3 donaven a conèixer la història de la biblioteca clandestina de Mauthausen i del seu fundador, en Joan Tarragó Balcells. Pocs dies després, el Centre d'Estudis del Vilosell ens feia saber que Joan Tarragó havia nascut aquí, el Vilosell. En aquell moment vam tindre clar que tindríem una clandestina en el poble. Així jo no vull morir lluny dels prats. La clandestina és un lloc de llegir i viure i un recordatori del sobreviure. És un espai de memòria. Estem davant d'un acte de generositat, de reconeixement i valentia
del tot necessari, imprescindible i bàsic per tal de recuperar una part de la història. I aquell fred, i aquella por, i aquell malson de les anyades, i aquella mort, sempre la mort, lletja i ferotge. I dins del cor, arraulidet com un ocell, el matí de la cançó i l'esperança. Quan la història comença amb una assemblea del nostre poble que fem cada any, on exposem les nostres coses que volem fer i deixem a la gent que expliqui què és el que es pot fer o el que no es pot fer. És aquí on vam dir que podíem fer una biblioteca i va sortir la Cristina i la Marta voluntàries per tirar l'endavant. Bueno, avui és un gran dia perquè tornem al Vilosell, el poble del pare. Jo, el Joan Ramon, el meu germà i jo no coneixem massa bé. I gran dia perquè bueno, la gent del Vilosell ha fet moltes coses per retrobar la memòria del nostre pare. I ara tindrem una biblioteca aquí que es diu la clandestina, perquè era clandestina, perquè el pare a Matalsen, on es va quedar 4 anys i 4 mesos, va crear una biblioteca clandestina que va permetre bastants deportats escapar-se de l'infern durant els minuts o les hores de lectura. I aquest reconeixement, clar, per nosaltres és important, nosaltres, vull dir, tota la família de Tarragó i també la família de la mare, que és de Vilaverd, i bueno, això és el principal del dia. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya, d'enyorança és mort. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de